Per a cloure l'acte, té la paraula el molt honorable senyor Artur Mas, president de Catalunya. Bé, molt bon dia a tothom, consellers d'Economia i Coneixement i d'Empresa i Ocupació, senyores i senyors, representants, s'ha dit abans, de totes les organitzacions empresarials, de les cambres, dels sindicats, i especialment a tots vostès, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Parlem algunes vegades amb el conseller Mas-Colell d'això. Què està passant? Doncs que per intentar que tot això que es parla tan sovint, no? Com es pot associar el llenguatge de les universitats i dels centres de recerca en el llenguatge de la producció industrial? Com es fa això? Doncs bé, un programa que en aquest moment està en marxa és, ajudat per la Generalitat, posar doctors, gent que ha passat per tot l'àmbit acadèmic i que es dedica precisament a la investigació, a la recerca, posar doctors en les empreses. Ara, aquest proper mes de setembre, arrencarà un programa nou que s'afegeix a l'anterior amb 75 experiències més en aquest sentit. Això serà una mica el que va passar fa 15 anys enrere o 10 anys enrere quan es va dissenyar tota la política de recerca en el nostre país i tot el programa ICREA, que es dedica a portar, com sabeu, investigadors de fora cap a casa nostra amb un gran èxit en aquests darrers 10-12 anys. Doncs aquest programa va en aquesta línia, a veure si aconseguim d'aquesta manera i d'algunes altres, i aquí els centres de transferència tecnològica també tenen un paper molt important, evidentment, a veure si aconseguim que realment tot aquest esforç que està fent el país en matèria de recerca i en matèria de coneixement en les universitats es traslladi en el camp de l'economia productiva i dintre de l'economia productiva clarament en aquest output empresarial. Com li podem treure el màxim rendiment, com ho podem fer millor, què podem fer de més i sobretot com ho podem fer de manera conjunta de tal manera que al final l'èxit també sigui un èxit conjunt. Moltíssimes gràcies.